El periodista i escriptor Alfred Lleí ha estat signant el seu darrer llibre Qui és qui? Als carrers Andorra aquesta tarda a la llibreria Idees d'Escaldes en Gordany. Lleí, que ja va presentar la seva darrera obra a principi de mes, diu que ja se n'han venut uns 300 exemplars, una xifra que considera positiva, sobretot a pocs dies de la Diada de Sant Jordi. El darrer llibre de l'escriptor andorrà explica les personalitats que han donat nom a un centenar de carrers i camins del país. Jo, literàriament parlant, estic més complagut amb els meus anteriors llibres. Aquest és el 8è, però amb els anteriors que van pujar al pòdium dels més venuts també, no només a Sant Jordi, sinó l'any que en la història és la nostra història, tant el volum 1 com el volum 2, allà sí que vaig imprimir un caràcter literari molt personal, no? Però aquest, per exemple, és una literatura molt periodística. És a dir, investigació històrica, sí, des del moment que has de buscar qui són aquells personatges i parlar-ne sobre les seves vides o els seus orígens, però la redacció és absolutament periodística. Aquí hi ha poca llicència literària, per dir-ho d'alguna manera, no?